L'Odissea, Homer, versió de Jesús Cortés. Fa molts anys, a Troia, hi hagué una guerra terrible. En acabar, els guerrers s'embarcaren per a tornar als seus regnes. Un dels més valents era Ulisses, rei d'Ítaca. Durant el retorn, pararen en una illa. Allà vivia, dins d'una cova, Polifem, un personatge monstruós. Com tots els ciclops, només tenia un ull. Polifem, en descobrir els guerrers, els atacà rabiós. Ulisses es defensà amb coratge. En la lluita li va poder clavar una llança a l'ull. «Maleïts forasters, morireu!» cridava Polifem mentre tirava pedrotes a cegues. Així va ser com Ulisses i els seus es van poder escapar. Dies després, una tempesta va fer que els navegants es perderen enmig de la mar. Desembarcaren a l'illa de la deessa Circe i alguns mariners anaren al seu palau a per menjar. Circe els va oferir una poció i a l'acte els mariners es convertiren en porcs. «Vinga, a la porquera, que s'on heu d'estar?» Com que no tornaven, Ulisses anà a buscar-los. «Mala bruixa!» exclamà en veure els companys. A punta d'espasa, Ulisses obligà la deessa a desfer l'encanteri. Amb un altre beuratge, els mariners deixaren de ser porcs i tots pogueren abandonar aquella illa. Ulisses va tindre una idea. «Preguntarem al vell endeví Tirèsies. Ell ens dirà com podem tornar a casa». Als mariners se'ls posaren els pèls de punta. «De manera que voleu tornar a casa?» li va dir Tirèsies a Ulisses. «Sí, però naveguem més perduts que perduts. Això és perquè deixareu sec Polifem, i son pare, Posidó, el déu del mar, no vos deixa arribar». Aquell ciclop era fill de Posidó? I ara, què farem? «Els bons vents vos guiaran, però afanyeu-vos. A Ítaca hi ha gent malvada que pensa que has mort i volen apoderar-se del teu regne i de la teua esposa Penèlope».